Hola, soc Bertie Russell, soc investigador a la Universitat Autònoma d'aquí i també soc codirector d'una organització que es diu Abundance i per aquells que vau ser aquí ahir, a la tarda, Kate Milburn també va parlar d'aquesta mateixa organització. Treballem per promoure estratègies públiques comunitàries per democratitzar l'economia i donar suport a una transició ecològica justa. De què va aquesta sessió d'avui? Doncs bé, el programa hauran vist que estem aquí per parlar d'aliances plurals per una política de transició, estratègies sobre aliances entre ciutadania, cooperatives, comunitats i l'administració pública, quines pràctiques s'han fet en altres territoris i en altres indrets i quins són els potencials i les limitacions d'aquestes aliances i com superar aquestes limitacions. Crec que abans d'entrar en aquestes ponències fantàstiques els hem de donar un context al debat per vincular-ho també als debats d'ahir. Sarah McKinley, l'altre ponent d'ahir, deia com, tot i el que ha passat a l'hora de desenvolupar les institucions de l'economia plural a Cleveland, el model del municipi de Cleveland, el model de desenvolupament econòmic no ha canviat. Ella va donar un exemple i va dir que la ciutat encara volia treure la seu d'Amazon a la ciutat. Hi ha una desconnexió a Cleveland entre el poder econòmic que s'està generant a la ciutat i una manca comparativa de poder social per canviar l'estratègia per al desenvolupament de la ciutat. Qui treballa, on van els diners, on va el poder en aquesta situació, i és una qüestió essencial sobre la qual hem de reflexionar parlant d'economies plurals. I ens convida a fer-nos una pregunta essencial, a què ha de servir l'economia plural? Per què hi dediquem tant temps? Per què som aquí parlant d'economia plural? Aquesta idea d'una economia plural. Podem fer servir termes diferents d'economies transformatives, solidaritat, però per què ens centrem en això? Doncs bé, un dels reptes és que sovint, i jo m'incloc, sovint ens centrem en els detalls, Som com enginyers i estem molt temps centrant-nos en com crear alguna cosa, quins són els fluxos financers que necessitem, com participen les persones i qui participa en aquests petits projectes institucionals, que és la tasca de creació d'aquesta nova economia i col·laborar. És aquesta tasca d'enginyeria, de posar-ho en la pràctica. Però això no ens ajuda a respondre la pregunta de manera immediata. Què ha de servir l'economia plural? Per què ho fem, això? Per què fem aquesta tasca de formiguetes per crear aquesta nova economia? Per respondre a aquesta pregunta hem d'agafar perspectiva. Estem acostumats a centrar-nos en els detalls, doncs hem d'allunyar-nos una mica i pujar al nivell mundial del planeta. Hem de pensar en aquests dos nivells alhora. Vull que s'imaginin, suposo que tots vostès ho hauran vist ja, però hi ha la gràfica de la mescla energètica al món als 90, és quan es va començar, De 1990 fins avui, quin ha estat les fonts energètiques? I quan veiem aquesta gràfica, a dalt de tot, hi veiem una franja petita que ens mostra l'augment en la producció d'energies renovables a nivell mundial. I és totalment marginal, Aquesta franja petita d'augment en turbines eòliques és del tot irrellevant. Per què dic que és irrellevant? Quan s'està progressant, per què dic que és irrellevant? Doncs perquè és com el pastís dels hidrocarburs ha augmentat sense fi. L'augment de la producció de les renovables no ha impedit que s'ampliés el pastís dels combustibles fòssils. Més creixement, més inputs, outputs. Podríem parlar d'energia, però podria ser també sobre l'ús de la terra, la deforestació i així infinitament. El problema és que cada cop n'hi ha més i no tenim el poder social, no hem pogut exercir el poder social per fer-hi front. Aquest és el problema.
I hem de recordar que aquesta és l'amplitud del problema quan ens atrapem en debats sobre com poden funcionar les economies plurals. I això ho fem per aquests problemes mundials que tenen la seva manifestació local però són d'abast mundial. Què voldria dir, doncs, si poguéssim exercir un poder social sobre aquest problema? Les bones notícies és que la resposta és ben senzilla. Tot i que sembli un gran problema, la resposta és ben senzilla. Cal el poder democràtic local per fer-nos amb el control de la infraestructura dels combustibles fòssils i parar-la. Tenim tot això, aquesta infraestructura que s'ha construït i s'ha de deixar de fer servir. En aquest nivell sembla un problema fàcil de resoldre. El problema és que semblaria una cosa raonable, que s'ha de fer, que s'hauria d'haver fet fa 30 anys. És la proposta més raonable sobre com hauríem d'actuar avui. El problema és que hi ha una diferència molt gran entre el que sabem que hem de fer, el que sabem que seria raonable poder fer i la nostra habilitat de fer-ho. D'on som avui no podem fer les coses que semblarien raonables de fer i podem fins i tot dir que vivim en un món que no és raonable i que no podem fer allò que hem de fer. Tenim aquest problema de com fer la transició del moment en què estem sense el poder social, sense la capacitat de fer el que seria raonable i d'arribar a un món en què podem fer allò que té sentit i és raonable i que sabem que hem de fer. Ens cal poder social per fer-ho. I és per això que parlem de l'economia plural i és per això que dediquem tant temps a pensar en la qüestió de l'economia plural. I és perquè l'economia plural, i aquesta és la nostra aposta, com a molt l'economia plural ens pot ajudar a desenvolupar el poder social. És alguna cosa que ens pot apropar a fer allò que és del tot raonable a fer, a poder actuar d'una manera que sigui raonable i necessària, però que és impossible en termes polítics. I per això som aquí pensant i reflexionant sobre aquestes qüestions. I això ens porta a la següent problemàtica i és com ho fem de manera exitosa. I això és el poder col·lectiu. Per sort tenim a 3 persones que han viatjat de diferents parts del món, que han fet molta feina en la pràctica i de manera conceptual per repensar aquestes qüestions, els vincles entre el poder econòmic i el poder social i com s'enforteixen i què vol dir construir de manera conjunta aquestes coses. I saben molt més que jo, així que jo deixaré de parlar i els demanaré que comparteixin. Tenim uns 25 minuts per a cadascun dels intervinents, després hi haurà un debat i també amb el públic. Els presentaré un a un. Primer tenim Kalia Kuno, cofundador i director de Cooperation Jackson, que és una xarxa emergent de cooperatives del treball i les institucions que les donen suport. Cooperation Jackson vol crear democràcia econòmica creant una economia solidària vibrant a Jackson que ajudi a transformar Mississippi i el sud. Kali ha estat director de projectes especials i finançament exterior a l'administració de Chokei Lumumba a Jackson i també s'ha centrat en donar suport a la sostenibilitat, als drets humans i relacions internacionals i cooperativisme. És organitzador, educador i escriptor sobre drets humans i justícia social i és codirector del Human Rights Network. Si no han llegit encara les seves obres i els seus textos, els encoratjo a fer-ho. És coeditor de Jackson Rising, la lluita per la democràcia econòmica i l'autodeterminació dels negres, i ha escrit molts articles, incloent el Pla per la lluita de l'emancipació i democràcia, justícia democràtica. I els animo a anar a buscar la seva obra. Després està la Geneviève. What? Ho he pronunciat bé? No? Perdó, Geneviève, em quedo amb Geneviève, que ha treballat a l'economia social des de fa ben bé 25 anys. Primer va contribuir a projectes de recerca, el Centre de Recerca per la Innovació Social, CRISIS, com es coneix, i la Recerca Universitat Stewart, que reunia pràctiques i teories sobre l'economia social. Durant més de 20 anys ha treballat en grans organitzacions de l'economia social i solidària de Quebec, era membre de la Chantier de l'Economia Social
et des territoires innovants, l'économie innovante et solidaire. Veieu, ja sabia això, que parlava bé en francès, i va ajudar a crear aquesta organització i ara és la directora executiva. TS treballa com a organització de transferència de coneixement generada en aquests centres de recerca i també tenim a Joan Lenzo, que és professor i comunicador i membre de la televisió Unión Comunera de Venezuela. Tatum TV és una organització que treballa en la comunicació, la recerca i la formació per crear poder popular. Unió Comunera també és un moviment nacional de Venezuela que reuneix organitzacions socials i comunitàries integrant formació, tasca comunitària i generació econòmica en un sistema nacional de comunes. Reuneix més de 80 comunes a 50 estats de Venezuela. Quan dic que aquesta gent tenen quelcom a dir, ho dic seriosament i els hauríem d'escoltar amb atenció. En primer lloc, li dono la paraula a Cali per si vol compartir el coneixement amb nosaltres. Bon dia a tothom. Us demanaré que m'aviseu si vaig massa ràpid, d'acord? Em demaneu que parli més lent, perquè a mesura que comenci a parlar m'aniré accelerant, em conec, d'acord? Ajudeu-me amb això, d'acord? El primer és el primer. M'agrada respondre en concret perquè faig el que faig. I això ve de la referència cultural d'intentar pensar i actuar com si estigués sent testimoni del que passarà a les 7 generacions posteriors a mi i assegurar-me que no danyaré les relacions socials que tinc ara i 7 generacions més endavant i les relacions socials i el planeta. No danyar el planeta i no danyar les relacions socials. I aquesta és la delimitació en la qual em moc en la meva orientació i el meu context cultural, el meu pensament en com ens relacionem, en termes de com ens relacionem amb el món material. En segon lloc, voldria parlar d'una política del possible diferent. M'agradaria donar una memòria col·lectiva del 2020 o dibuixar una memòria col·lectiva del 2020. Recordareu que el 2020 va ser el pic de la pandèmia global, de la Covid, i jo voldria compartir amb vosaltres que per mi, amb la pandèmia, vam aprendre una sèrie de lliçons pel que fa a l'economia mundial i el col·lapse climàtic, de lliçons de temes que havíem oblidat totalment. I aquestes lliçons o aquells aprenentatges, crec que no hem pres nota d'aquests aprenentatges suficientment. Què vull dir amb això? Al març i abril del 2020, per causa de la pandèmia, el comerç global es va paralitzar, bàsicament. Ho recordareu? I sabeu què? Les societats no van col·lapsar-se. No hi va haver una gana ni depravació massives. Hi havia prou menjar i medicaments aquí i allà, però vam aprendre que si hi ha prou voluntat política, podem tallar aquesta dependència massiva que tenim de la indústria hidroquímica. I el nivell d'emissions de CO2 en aquell any van caure en picat. I nosaltres continuem actuant com si això no hagués passat. I escoltem els líders mundials parlant
de l'economia global i que és tan complexa, dinàmica i diversa, que no hi ha manera en què puguem posar fre al que estem fent, a parar el que estem fent, i que les dinàmiques de l'economia no la podem frenar per fer front a la crisi climàtica. El març de 2020 ens va demostrar que això era totalment fals. Si hi havia voluntat política per poder gestionar la pandèmia, es va poder detenir, parar tot. I les emissions de diòxid de carboni van caure en picat. Als Estats Units vam veure que en 3 o 4 mesos només la vida salvatge, animals, la fauna, la flora, als voltants de San Francisco i altres ciutats, tornaven els cérvols a la ciutat, coyotes, entraven al mig de les ciutats. Fauna variada, ocells, els patrons migratoris que s'havien desconnectat per la nostra economia capitalista van revertir-se. Aus de corral, molts animals, però aquell període de temps tan breu ens va mostrar el que era possible, el que en realitat és possible. I ara hem entrat una altra vegada en la retòrica i la dinàmica. I ens estem creient que això no es pot canviar d'una manera ràpida i àgil. Una altra vegada tornem a entrar en aquesta dinàmica. Als Estats Units tots vam ser testimonis d'aquest canvi, tots hem viscut aquest canvi. Per tant, com podem extreure'n aquesta conclusió, aquesta avaluació que ens permet saber que el que va durar 6 o 9 mesos ho vam poder aconseguir? Altres coses no van ser universals, sinó que es van concentrar en algunes coses que van passar a Canadà i als Estats Units i a parts d'Europa Occidental, però fonamentalment, bàsicament durant un any i mig, de manera no intencionada, vam experimentar el que seria una renda bàsica universal. I m'agradaria parlar de la renda bàsica universal. Però als Estats Units aquest experiment es va fer i va posar fi a la pobresa infantil durant 2 anys. Als Estats Units va posar fi a la pobresa infantil. I això va ser un altre experiment que va sorgir de la necessitat política i l'Estat va implementar sense gaire consulta democràtica amb la societat, per cert, sinó pel seu propi interès econòmic que el sistema continués funcionant. Van posar en pràctica una sèrie de mesures que van tenir un impacte immediat. El que va crear encara és com que si ho haguéssim oblidat als Estats Units, però en canvi va canviar la manera en què una generació sencera es socialitzaven al voltant de la feina. I moltes persones ara es neguen a fer feines no dignes, o com diuen ells, feines de merda. Per exemple, una feina al McDonald's o feines de 48 hores. Va canviar consciències, però no hem après res de tot això, per desgràcia. Després d'haver vist el que havia passat, veient com ens podíem organitzar amb aquesta orientació, no hem canviat res. I paral·lelament a veure això, el que va passar als Estats Units, va ocórrer el que anomenen un terme que ara no recordo. Gent que es negava a anar a la feina o que renunciaven a la feina. Imagineu-vos, per un moment, que tinguéssim un moviment sindical o un moviment de treballadors organitzats que organitzessin aquesta implicació a nivells de centenars de milions de persones. Com seria profundament diferent el nostre món actualment? Per desgràcia, penso
que els moviments progressistes, com a mínim en la majoria de moviments progressistes als Estats Units, estaven tan centrats en articular un programa per donar resposta a les necessitats immediates que vam cedir aquest espai a la dreta, que sempre miren pels seus interessos, i vam acabar perdent la narrativa social que la va guanyar la dreta, tapant el que estava passant realment. I recordem que la pandèmia va arribar enmig de les eleccions presidencials als Estats Units i hi havia dos candidats, Joe Biden i Bernie Sanders, que es presentaven a la presidència. Hi havia un moviment social alineat amb Bernie Sanders que defensava una salut pública, una sanitat pública. Els demòcrates van utilitzar tots els seus mitjans institucionals per eliminar de la cursa a Bernie Sanders. Al mig de la cursa van eliminar qualsevol al·lusió a la sanitat universal i van centrar-se només en l'orientació de la dreta, de Trump, en comptes de centrar-se en les necessitats reals de les masses, de la població dels Estats Units. I tornaré a això quan parli de les iniciatives de Jackson, també. En comptes de centrar la conversa que s'hauria d'haver vinculat a la sanitat universal, a la salut pública universal, a la seguretat social, es va oblidar. I era, en canvi, la prioritat. I justament durant la pandèmia vam veure la raó principal. Van morir milions de persones que si haguessin tingut accés a la salut pública, a la sanitat pública, no haguessin mort, perquè molta gent no va anar a l'hospital perquè sabien que no podien pagar la factura. Milions de persones pensaven com jo. I precisament, sabent com funciona el sistema sanitari als Estats Units, en una circumstància com la pandèmia s'hauria d'haver vist això més clarament que mai. Per tant, volia subratllar les realitats del que vam veure, que sorgia d'una necessitat política per donar resposta a una crisi concreta i, per altra banda, les oportunitats que ens hem perdut per no haver-nos implicat en una conversa més directa sobre les necessitats materials de la gran majoria de la societat del nostre país i com se'ns va treure del carril en aquesta conversa, com se'ns va fer fora, com se'ns va eliminar. I això ens porta directament a Jackson, al cas de Jackson. L'èxit que hem tingut a Jackson ha estat avaluat per criteris mixtes i jo també, això té a veure amb la manera en què jo individualment o personalment jutjo o tinc el meu criteri, és que la transició es va fer en termes d'igualtat i tota la resta només són passos intermitjos. Per tant, quan em fixo en el que hem fet a Jackson, no té precedents, però encara no diria que ha tingut èxit. No m'atreviria a dir que la iniciativa de Jackson ha estat un èxit. Vam poder aconseguir una representació al Parlament, però aquest seient al Parlament no era suficient per aconseguir la transició que volem aconseguir. Volem aconseguir educant a les persones, canviant mentalitats, donant la volta a les coses i, en canvi, el que sí que hem aconseguit ens ha vingut de plantejar-nos contínuament a nosaltres i a la nostra gent les preguntes correctes. I penso que els èxits que hem pogut tenir es basen en aquestes preguntes que ens fem i fer una avaluació detallada de la nostra realitat particular i posar-ho al davant de les nostres prioritats. Pels que no coneixeu el cas de Jackson, a Mississippi, i s'ha de posar Jackson en el context de l'estat de Mississippi. Jackson és una ciutat
del voltant de 180.000 habitants. No és molt gran, no és una ciutat molt gran, comparada amb Barcelona, per exemple, o Madrid, però sí que és la capital de l'estat de Mississippi. I l'estat de Mississippi és uns 2/5 de la mida d'Espanya, però només té 2,4 milions d'habitants. Per tant, no està molt poblat aquest estat, té una densitat poblacional molt baixa. Un estat molt dividit geogràficament i políticament per raons de raça. Seria la distinció principal d'aquest estat. I donada la geografia, a la part de l'est de l'estat és blanca i classe treballadora de raça blanca, i la part oest de l'estat és bàsicament població negra. I també classe treballadora, clarament. Per tant, hi ha aquesta divisió de classes que és important esmentar-ho perquè és un factor que juga un paper en aquesta situació que estem vivint. Aquesta distinció geogràfica es basa bàsicament en la qualitat productiva de la terra de Mississippi. A la terra de l'est és una terra més fèrtil, és una zona que durant 1 milió d'anys ha tingut una terra molt rica. I les economies capitalistes globals en els últims 250 anys s'han dedicat la seva atenció en aquesta terra per explotar-la agrícolament per sucre de canya, bàsicament, i això va funcionar durant 150 anys. Els meus ascendents eren esclaus i van treballar en aquestes terres. Després hi ha a la part oest, que són roques de coral, que va ser un oceà, estava inundat per l'oceà, i després es va elevar amb els moviments tectònics, i per tant no és tan ric aquest terreny, no és una terra tan rica agrícolament. Això s'ha utilitzat de manera programàtica des dels anys 70 i fins i tot des d'abans, per crear aquest antagonisme racial i per dividir les classes treballadores a una banda i a l'altra de l'Estat. I això domina la política del nostre Estat. I si voleu entendre què passarà el 5 de novembre als Estats Units, recordeu el que us acabo d'explicar de la geografia i la política. Perquè això ocorre en tots els estats dels Estats Units amb diferents variacions, segons el cas. Pot haver-hi comunitats xicanes, dominicanes, porto-riquenyes. És a dir, però la dinàmica fonamental de dividir, conquerir, de segmentar i de territoris o terres més fèrtils per a unes comunitats o per a unes altres racialitzades és el mateix. Són la dinàmica de la població de l'estat de Mississippi és 40% negres i al voltant de 55% blancs. La majoria és població de raça blanca i després tenim un 5%, diguéssim, de latinos, com els diem als Estats Units, i l'únic que vol dir és que parlen espanyol, quin sigui el color de la seva pell. També asiàtics, sobretot xinesos, que van venir fa uns 150 anys per construir les vies del tren. Indis professionals que s'han importat, també de Corea,
Sud-àfrica, Nigèria, Ghana, per treballar com a metges, infermeres i altres professions que els han otorgat aquests visats de treball. Jackson és 85% negre i més d'un 80% empobrit. La població de Jackson, 85% de les persones a Jackson estan a la línia de pobresa o per sota de la línia de pobresa, segons està definida per Estats Units. Per tant, quan dissenyem aquests programes hem de parlar amb aquestes persones per veure aquesta realitat. Què hem de fer per respondre a aquesta situació de Jackson, a la seva població, a aquest districte electoral, en aquest sector. I quan fem un anàlisi paral·lel del que entenem de la política de Barcelona com un hub, en referència a la regió catalana o a la comunitat autònoma, doncs nosaltres també necessitem una dinàmica regional per poder transformar realment l'Estat. Necessitem això per poder obtenir el poder necessari. Necessitem un bloc sòlid entre la població negra, que són els més oprimits en aquest context, amb una comprensió clara que hem de passar. Hem de passar com a mínim 10% de la població blanca de l'estat de Mississippi que constitueixin una nova majoria democràtica. I aquesta és la dinàmica política en la qual hem estat lluitant i ens hem posicionat per guanyar i crear una nova realitat a l'estat de Mississippi, on els nostres polítics reflexen una nova majoria política no basada en la raça, sinó basada en la nostra anàlisi general de la intersecció entre classe, generacions i raça. Hem començat a Jackson i hem creat una estratègia de poder dual. Per què? Per què aquesta estratègia i orientació? Doncs perquè teníem clar des del principi d'on venien aquestes dinàmiques. Podem controlar el municipi de Jackson, però no podem controlar automàticament l'estat. I vull que entenguin la naturalesa de l'estat de Mississippi. Els donaré un exemple. Jackson, tot i que és la capital, no disposa de les competències en matèria fiscal. Tots els fiscals, els impostos han d'estar aprovats pels legisladors a nivell de l'Estat. Això què vol dir? Doncs vol dir que el municipi no pot decidir sobre el seu futur econòmic i desenvolupament sense l'aprovació d'una majoria blanca. Vam dir, bé, doncs desenvoluparem una estratègia per portar a terme el canvi. Si no podem controlar la fiscalitat, no anirem enlloc i havíem de desenvolupar una estratègia per utilitzar l'Ajuntament o el municipi per obrir espai democràtic entre els moviments, perquè els moviments o el poder social puguin exercir el màxim de poder i reconcentrar el poder en els moviments socials i no necessàriament en les institucions de l'Estat. És una dinàmica inversa. L'Estat ha de servir els moviments socials, no a la inversa. I això no sempre ha funcionat, com s'ha dit. Però el que sí que voldríem fer en la nostra articulació és que el poder a llarg termini estigui en mans dels moviments socials. I ho volem per la natura repressiva de l'estat de Mississippi, que, com hem dit, està sota control d'una minoria molt racista que fan que Trump sembli una persona bona. Trump, comparat amb ells, no és res. I des de fa molt abans que existís el Trump. És el tipus de polítiques. I una de les bromes que vam tenir quan van elegir el Trump és benvinguts a Mississippi, ara sabran el que és conviure al seu estat amb la necropolítica. Però dins d'aquest context ens havíem de preguntar quines eren les preguntes adequades sobre com generar poder i generar un programa a llarg termini de transició tenint en compte els temps, i ara sí que
accelero perquè se m'acaba el temps. Hi ha moments en què podem fer servir el municipi per portar en la pràctica allò que volem i hi ha moments en què no ho podem fer i sabem que ens hem de retirar i dependre del poder social i de la nostra capacitat d'organitzar i mobilitzar les nostres forces per fer de contrapoder al municipi o a l'Estat. Sobre la pregunta sobre quan exercir cada estratègia i no estar lligats a un enfocament concret, sinó ser flexibles dins dels nostres principis, sense perdre de vista l'objectiu final, que és que potser haurem de canviar. I conclourem això. Per la manera en què ha estat eficaç als Estats Units i a Mississippi en els últims 30 anys, els de dreta per manipular la Constitució, els republicans han pogut construir una majoria ben àmplia, així que els legisladors de l'estat de Mississippi poden aprovar el que vulguin. Per nosaltres, la idea que ens va emergir fa 6 anys és que en els darrers 5 anys la nostra organització no s'havia parlat de política pública. El motiu era que no volíem donar a aquesta gent reaccionària idees sobre com podrien legislar sobre qüestions com ho faríem nosaltres, perquè el que s'han acostumat a fer a costa nostra és dir, molt bé, vosaltres voleu augmentar el sou mínim dels treballadors municipals a $15 per hora. Van aprovar una llei per dir cap municipi podrà determinar el seu sou mínim. Vam aprendre la lliçó i vam dir, bé, doncs a partir d'ara dependrem del nostre poder, dels moviments socials, i farem allò que volem de la millor manera possible des de baix cap a dalt i després demanarem permís, intentarem canviar les condicions materials, aconseguir que la comunitat tingui una relació orgànica amb aquestes noves condicions i després lluitarem fins al final per obligar a l'Estat a haver d'arribar a un compromís amb la nova realitat sobre el terreny en comptes d'haver d'anar a demanar permís a l'Estat primer. Això vull dir, quan parlo d'adaptabilitat, hem d'entendre les circumstàncies i generar poder en base a les circumstàncies. Quan parlem de poder dual, això és útil en aquest context. Ho deixo aquí, es podria parlar molt més sobre com generem aliances, però ho deixo pel debat posterior. Gràcies, Khalid. Fantàstic. I abans de donar la paraula a la següent panelista, ahir vaig estar parlant amb algú dels Països Baixos i em van dir mai de la vida sentiríem a 4 persones intervenint seguides sense fer una pausa, és com una bogeria, cert? És una bogeria, tants punts seguits, però també sé que hi ha molta gent que està escoltant una llengua que no és la seva llengua materna i costa el doble, ho sé. Per tant, abans de passar a la següent ponent, si volen, es poden posar de peu, moure el cos. A Anglaterra hi ha un senyor que es diu Mr. Motivator i ara que tinc aquest micro és el meu somni. No cal que ho feu, no és obligatori, però si volen posar-se en peu i moure el cos o cridar, jo no ho faré perquè porto un micro, o si volen respirar profundament. Intentem respirar tots fons a la vegada i expirem. Sí? I em disculpo per no poder fer un cafè ara. Bé, gràcies. Doncs després d'aquest exercici, continuem. Molt bé. Veig que hi ha gent que sí que ha d'anar al lavabo. Fantàstic. Aquests 2 minuts de pausa. Moltíssimes gràcies, Khalid, per les reflexions. Ara passarem a sentir a la Geneviève perquè comparteixi les seves experiències del Quebec. Bé, bon dia, hola, bonjour, good morning.
Jo parlaré en anglès i no és la meva llengua materna i és un repte per mi, així que els demano que, sisplau, no esperin que sigui tan fluida com el càlid i gràcies, Bertie, també per aquesta petita pausa. Ara ja hem oblidat l'excel·lent ponència de càlid. Sé que ahir molta gent em deia, bé, vull sentir de les experiències del Quebec. I jo era com, no, sisplau, no. Bé, potser hi ha alguns de vosaltres que heu vingut aquí per sentir a la Marge, que era qui havia de venir del Quebec per parlar amb un anglès perfecte, però al final no va pogut venir i em va demanar a mi que vingués a presentar-li les seves disculpes. Tinc unes boniques diapositives, però no les veurem. O bé, potser des de l'organització us les poden fer arribar després. Si no entenen ni una paraula del que estic dient, està tot per aquí escrit. No sé, Berta, si potser després podreu enviar els PowerPoints, sí? I també he de donar les gràcies a l'organització, especialment a la Berta, per haver organitzat aquesta conferència d'avui i d'ahir, i gràcies als intèrprets que hauran d'entendre el meu anglès pèssim i traduir-ho en un bonic català. Jo he organitzat la meva presentació en la relació entre els actors de l'economia social i l'Estat, una dansa delicada entre el pragmatisme i el radicalisme. Aquest és el títol i crec que és l'essència d'allò que fem al Quebec quan co-construïm polítiques públiques per l'economia social. De vegades col·laborem amb l'Estat i ens posicionem del costat pragmàtic i de vegades denunciem el que fa l'Estat i ens posicionem més del cantó del radicalisme. I crec que tot això té a veure amb el que deia el Bertie al principi d'aquesta taula rodona, quan parlava de com generar poder col·lectiu democràtic i com desenvolupar el poder social. En l'economia social intentem desenvolupar aquest poder de manera conjunta i de vegades també treballant amb l'Estat. Però abans d'això crec que els hauria d'explicar quina és la nostra visió de l'economia social al Quebec i els hauria d'explicar com ens estructurem com a ecosistema. Quan parlem, tendim a fer servir la paraula o el concepte d'economia social, però ens referim realment a l'economia social i solidària. Hi ha una llei al Quebec sobre l'economia social i per això expliquem el que fem amb el terme economia social, però jo quan digui economia social, vull que entengueu economia social i solidària. Bé, tenim una llei sobre l'economia social, que és una de les victòries que vam obtenir. Aquesta llei ens permet que hi hagi un reconeixement de l'economia social i ens permet també tenir una definició oficial del que és l'economia social. Per nosaltres, perdoneu, la llei del Quebec sobre economia social ens permet, i ara m'he apartat de la presentació. Bé, la nostra llei, com deia, té a veure amb la situació de l'empresa social i els valors. He sentit que aquí a Catalunya s'està treballant en l'elaboració d'una llei de l'economia social i solidària i que voldríeu que s'inclogués un aspecte sobre els valors, no només sobre la situació, perquè la llei espanyola només parla de la situació. Bé, els nostres valors i els principis que s'han inclòs en la llei són que les empreses de l'economia social tenen una visió social i que tenen estructures de governança democràtiques. I aquesta és una qüestió per nosaltres molt important, perquè la governança democràtica és com aconseguim la missió. Una persona física
no pot dir, bé, doncs potser l'empresa de l'economia social i solidària hauria de canviar la seva missió perquè no crec que sigui una bona missió. No, hi ha unes estructures de governança democràtica i s'ha de prendre decisions col·lectives sobre què fer amb l'empresa d'economia social. Han de ser autònoms de l'Estat i no és una empresa pública, Poden treballar amb l'Estat, però són empreses autònomes que decideixen per si mateixes amb una governança democràtica, tenen normes per determinar com distribuir l'excedent, si és que hi ha un excedent. No parlem de benefici, parlem de superàvit. Els actius es troben restringits, és a dir, si tanca una empresa de l'economia social, els membres no distribuiran el valor dels actius entre elles i ells, sinó que hauran de donar el que quedi després que tanqui a una altra cooperativa o a una altra empresa sense ànim de lucre. I sí, tenim estatuts en la llei de l'economia social perquè una empresa social sigui una cooperativa, una organització sense ànim de lucre o una empresa mútua, una mútua, però hi ha molt poques mútues, I una empresa de l'economia social ha de tenir una viabilitat econòmica. Si volen sobreviure, han de sobreviure. No hi ha cap indicació com ara que no puguin tenir més d'un 50% de subvencions. Està bé que hi hagi subvencions en una empresa social, però han de poder existir i perdurar en el temps. Aquests, doncs, són els principis que tenim en la llei, però he de dir que a banda de la llei o en la definició de la llei, abans i tot de que s'adoptés la llei, sempre hem insistit en dir que les empreses de l'economia social s'han d'arrelar en els moviments socials, en comunitats locals. Les empreses de l'economia social existeixen perquè hi ha una necessitat social i que la gent de la comunitat o d'un moviment social volen satisfer una necessitat de manera conjunta amb una empresa econòmica. La idea, doncs, no és tenim una missió i no sabem amb qui treballarem. No, la gent s'uneix per portar a terme una activitat econòmica perquè tenen una necessitat i volen, com ho diria, volen participar en trobar una resposta a les seves necessitats. L'empresa d'economia social permet empoderar la gent. Les empreses d'economia social són molt importants pel desenvolupament local i tenim estadístiques que ens demostren que un 58% de les empreses d'economia social estan fora de les grans ciutats. I no els he dit que Quebec té una població d'uns 8 milions d'habitants i és 50 cops més grans que Catalunya. És una província gran amb una població relativament petita. Hi ha moltes empreses de l'economia social que estan fora de les grans ciutats i la ciutat més gran de Quebec és Montreal, que té 3 o 4 milions d'habitants. Les empreses de l'economia social també han d'oferir serveis i ocupació digna per a tothom. És una qüestió important. Ahir la Sara va parlar de la predistribució. Quan oferim serveis i treball digne per tothom, volem dir per tothom, per les persones més pobres i per les persones menys pobres. I en la nostra visió, l'economia social no ha de ser una petita economia per a la gent pobra i que l'economia real sigui per a les persones riques. No, l'economia social és per tothom i treballem en la predistribució perquè en la missió social de les empreses d'economia social ha de ser per tothom.
I un altre aspecte que em va agradar molt de la presentació de la Sara ahir va ser que va dir que hauríem de controlar els actius que generen riquesa. Sí, hauríem de controlar els actius que generen riquesa, perquè si deixem anar els actius que generen riquesa i les posem en mans de l'altra economia acabarà sent per rics i l'economia social acabarà sent pels pobres i sempre seguirà així. Per tant, hem de dir, bé, les nostres necessitats col·lectius són en aquest àmbit, podria ser un àmbit lucratiu, així que som-hi, fem alguna cosa que pugui crear riquesa, però riquesa per a tothom. I que pensem sobre com compartir aquesta riquesa. L'empresa d'economia social té a veure amb compartir la riquesa i compartir també el poder, perquè tenim aquesta governança democràtica. I tots aquests principis i aquests valors de l'economia social porten a la transició socioecològica i els explicaré una mica més quina és la nostra visió de la transició socioecològica. El que significa, bàsicament, és que quan treballem en una empresa d'economia social, amb unes estructures de governança democràtiques, no és només que cada empresa de l'economia social tingui la seva governança democràtica i que facin la seva petita activitat en un àmbit petit. No, és que juntes, com a ecosistema, treballem per democratitzar l'economia, per canviar l'economia, per canviar el sistema, i això podria portar a una transició socioecològica. No és només la suma de petites empreses de l'economia social, sinó que és un projecte sobre com democratitzar l'economia. Però per això ens cal tenir un ecosistema que funcioni en conjunció, i és el que tenim al Quebec. I per donar-los unes estadístiques sobre l'economia social, he dit que hi ha 8 milions d'habitants a la província del Quebec i més o menys hi ha 11.000 empreses de l'economia social. I una dada interessant és que recordem, 8 milions d'habitants, però 13 milions de les empreses d'economia social, és a dir, que hi ha persones que són membres de més d'una empresa de l'economia social. I tenim 220.000 persones treballadores que treballen en empreses de l'economia social al Quebec. Pel que fa a l'ecosistema, tenim dues organitzacions principals que fan la xarxa, la feina d'incidència, que representen l'economia social al Quebec. Hi ha el Consell Cooperatiu i l'altre és el Chantier de l'Economia Social. El nom és en francès. El Chantier de l'Economia Social es va crear el 1987 i es va crear inicialment arrel d'una cimera econòmica organitzada pel govern i es van reunir persones de l'empresa de l'economia social i dels moviments socials per reflexionar de manera conjunta sobre què podrien fer per desenvolupar una economia que respongués a les seves necessitats. En aquell moment no parlàvem d'economia social, però bé, aquest grup de treball es va posar a treballar i va dir, bé, volem una economia que estigui més vinculada a les necessitats socials i, finalment, en aquesta cimera econòmica van fer tot un munt de propostes al govern. Va ser el primer reconeixement del que constituïa l'economia social al Quebec i va ser el primer cop que es reconeixia que el govern hauria de parlar amb actors de l'economia social per saber quins aspectes polítics eren importants. I per això es va crear el Chantier de l'Economia Social en aquell moment. De fet, va ser el grup de treball que va decidir convertir-se en una organització sense ànim de lucre. Per què? Doncs perquè volien. Per què ho van fer? Doncs perquè van veure que
treballant de manera conjunta, el govern els escoltava, i és així com es va iniciar la coconstrucció de la política pública i el chantier de l'economia social encara existeix avui en dia i fa aquesta tasca d'incidència davant del govern i fa aquesta representació i fa de xarxa. I ara hauria de dir també que el chantier de l'economia social ho fa juntament amb el Consell de Cooperatives. Hi ha hagut desavinences en el passat entre aquests dos organismes i qui coneix bé el món de l'economia social es podria pensar, i en certa mesura és cert, que el Consell de Cooperatives està més de la banda de l'economia social amb grans cooperatives i que el chantier de l'economia social està més del costat de l'economia solidària, però bé, treballen de manera conjunta i el seu poder és més gran precisament perquè treballen de manera conjunta. És a dir, que quan es va aprovar la llei l'any 2013, aquestes dues organitzacions van ser reconegudes pel govern del Quebec com a socis prioritaris amb qui havien de debatre del desenvolupament de l'economia social. I en la llei es va determinar que cada 5 anys el govern del Quebec hauria d'adoptar un pla d'acció sobre l'economia social i ara estem negociant el següent pla d'acció. Aquest pla d'acció s'aprova i es renova cada 5 anys i quan hi ha negociacions sobre el pla d'acció, de vegades es fan consultes molt àmplies i a vegades només hi ha consultes amb el chantier de l'economia social i el Consell de Cooperatives. Aquestes dues organitzacions estan ben arrelades amb l'empresa de l'economia social, amb aquelles que en el dia a dia practiquen l'economia social. Així doncs, quines han estat les victòries durant aquests anys? Doncs crec que la llei és una de les principals victòries que hem assolit durant aquests anys perquè aquesta llei ens permet tenir reconeixement, tenir una definició, tenir dades estadístiques sobre l'economia social i tenir un pla quinquennal de l'economia social. I ara que estem treballant en l'elaboració del següent pla d'acció i estem avaluant el pla d'acció anterior, els donaré un exemple. Hem pogut centrar-nos en alguns àmbits estratègics per al desenvolupament de l'economia social. Un és serveis per a persones grans, és a dir, com podem treballar de manera conjunta per desenvolupar una resposta des de l'economia social al gran repte que tenim amb la gent gran. És un repte que es va fer molt evident, no sé com es diu, sí, molt evident, que es va fer molt evident amb la pandèmia. Va ser horrible, no?, la situació de la gent gran durant la pandèmia. És a dir, que com a societat vam dir hem de trobar una resposta a les seves necessitats i com a moviment de l'economia social hem de trobar respostes que no siguin només unes grans residències precioses per a la gent rica, no? Vam dir, bé, què podem fer com a actors de l'economia social? No tenim la resposta, una única resposta, però és el que hem fet en els darrers anys de manera conjunta amb finançament del govern, tal com s'establia el pla d'acció. I crec que he de fer esment també als límits d'aquest pla. El que fem és que tenim dues organitzacions principals que fan d'interlocutors amb el govern per dir
el que volem en l'economia social és això i això. I el govern dirà, és que no tenim fons, com ho fem? I tenim victòries en les negociacions, però sabem també que el desenvolupament econòmic pel govern diran, bé, sí, farem quelcom per l'economia social, però no veuen l'economia social en termes com una cosa important per al desenvolupament econòmic. Veuen que l'economia social està ben reconeguda, que sempre tenen plans d'accions i que poden tenir recursos per a l'economia social, però ara el govern està parlant molt d'innovació. Diuen, bé, hauríem d'innovar i ara tindrem un comportament millor en la societat, creixerà l'economia, després comercialitzarem la nostra innovació. I bé, vam dir al govern, sí, és important la innovació, i hi ha innovació social, que també és molt important. Ens van dir, sí, la innovació social també és molt important. Però com es comercialitza la innovació social? No, l'objectiu no és comercialitzar la innovació social. La innovació social té a veure amb com a societat, compartim el poder, per posar un exemple, o com pensem en el futur. No comercialitzem la innovació social, no és així. Com té èxit la innovació social, no està vinculada a la comercialització. Sabem que hi ha limitacions en allò que fem, però tenim esperances i el que esperem ara és poder treballar més amb governs locals perquè en aquest nivell, en primer lloc, els governs locals tenen més responsabilitats ara que en el passat i, en segon lloc, veuen l'economia social com a manera de donar resposta a les noves necessitats. El que veiem ara és que tenim una nova onada de joves alcaldes progressistes que volen que l'economia social es desenvolupi en els seus territoris. I pensem que hauríem d'insistir més en treballar amb els governs locals, amb els municipis, i algunes ciutats i poblacions estan començant a desenvolupar polítiques per l'economia social. Per tant, ja no és només al nivell provincial, sinó al nivell local o municipal, que ens permetrà de tenir més recursos i una visió més clara de com podem desenvolupar l'economia social com a societat. S'està donant suport a molts projectes a nivell local, no només polítiques, sinó projectes concrets de revitalitzar els barris, i potser és el que s'ha fet aquí també. També amb el temps de lleure. Aquest projecte nosaltres no l'anomenem així normalment, però sí que s'assembla al que vosaltres parleu, el que vosaltres anomeneu cooperatives comunitàries públiques o col·laboracions público-cooperativo-comunitàries, perquè té a veure amb l'emprenedoria social, la utilització dels edificis, i és una mica com treballem nosaltres també amb els nostres governs locals. Per tant, finalment, el que voldria dir, per resumir, és que en aquesta dansa entre el pragmatisme i el radicalisme estem aconseguint algunes victòries, estem sent capaços d'aconseguir recursos per desenvolupar empreses de l'economia social, però així no és com ens convertirem en l'economia principal, això està clar. No obstant això, continuem pensant que l'economia social, amb la seva governança democràtica, és la manera d'economia, l'economia i la societat, i m'havia oblidat de parlar-vos de la nostra visió de la transició socioecològica.
La transició social i econòmica ens planteja que hem de fer alguna cosa, quelcom, sobre el canvi climàtic. I s'estudien quines són les teories sobre el tema. Algunes persones pensen que la manera d'abordar la crisi ecològica és desenvolupar tecnologia amb Tesla i que això ho arreglarà tot. Altres persones o altres teories defensen una visió que diu que s'ha de fer una cosa no amb tecnologia. I naturalment estem alineats amb aquesta segona visió i que per aconseguir aquesta transició el que és molt important és que les persones s'impliquin personalment a l'hora de buscar solucions entre totes, sent capaços de fer sacrificis per aconseguir-ho, perquè se n'han de fer per arribar a una transició, però se n'ha de parlar conjuntament i acordar entre totes, entre tots, quins són els sacrificis que cal fer i, per tant, per aconseguir aquesta transició socioeconòmica hem de canviar les nostres formes de producció, hem de canviar la manera en què consumim, el nostre consum, la manera en què vivim junts, la manera en què compartim el poder i la manera en què definim el que és l'èxit a la nostra societat. Tenir èxit a la nostra societat és tenir un Tesla o agafar el metro perquè és molt eficient i funciona molt bé. És a dir, quina és la definició que fem d'èxit, com redefinim l'èxit i què volem com a societat. I això ho hem de debatre entre totes juntes, entre tots junts. Per tant, la participació de tothom és molt important i si volem aconseguir una resposta econòmica, això ho hem de fer conjuntament amb la governança democràtica a través de l'economia social i solidària. I això serien les meves últimes paraules. Moltíssimes gràcies. I ara ho faré de nou. Us convido a aixecar-vos. I si hem d'anar al lavabo, podeu fer ara. Això no és una presó, és aquí. Podeu fer el que sentiu que voleu fer, estirar-vos, aixecar-vos, moure-us, caminar. La propera presentació serà en espanyol. Yo me voy a quitar esto porque siento que me voy a electrocutar con tantos cables encima. Me da un poco de nervios tener tantos cables encima, no estamos acostumbrados, ¿no? Nos gusta más el trabajo asambleario allá en Venezuela. Bueno, yo estoy muy honrado de estar aquí con ustedes compartiendo nuestra experiencia de lucha en Venezuela. Son 25 minutos, ¿verdad? Son 40 años que tengo que resumir y sintetizar en 25 minutos. Vamos a hacer el esfuerzo. Cualquier cosa podemos negociar ahí un tiempo adicional, ¿verdad? Bueno, venimos a hablar un poco de la experiencia de la organización comunal en Venezuela. Pero bueno, tenemos que hablar un poco del contexto histórico y de dónde nació esto que llamamos la comuna venezolana, ¿no? Pero nos interesa hablar un poco del contexto económico venezolano, ¿sí? ¿Cuál es la economía que ha predominado en Venezuela? Porque nos movemos en ese marco y en ese contexto. A nosotros nos cuesta un poco hablar de transición energética. Es un tema conflictivo en Venezuela. Tenemos la reserva petrolera más grande del planeta, 300.000 millones de barriles de petróleo, ¿sí? Y eso es tomando en cuenta lo recuperable de los yacimientos, porque realmente es 1 millón de millones de barriles de petróleo, ¿no? Pero con un factor de recobro, de recuperación del 30%, pues tenemos 300.000 millones de barriles. Y es un debate conflictivo y nos determina la economía política venezolana, la determina el petróleo. Para poder entender a Venezuela hay que entender el petróleo, hay que entender la dinámica detrás del tema petrolero. Pero bueno, vamos a arrancar en la década de los 80, ese modelo que nosotros llamamos capitalismo rentístico inició un proceso de crisis, de colapso, ¿sí?
Nosotros llamamos capitalismo rentístico a nuestro modelo. ¿Por qué? Porque se basa en el cobro de una renta internacional del petróleo, ¿sí?, que lo distribuimos a lo interno, se transfiere fundamentalmente al sector privado de la economía. Consideramos que ese es uno de las principales contradicciones de nuestro modelo económico, ¿sí? Una renta internacional que capta el Estado, porque el Estado es el propietario del petróleo en Venezuela, y luego se distribuye a los circuitos económicos privados, ¿sí? Entonces eso ha generado una forma particular del capitalismo y una clase social, una burguesía que nosotros llamamos parasitaria, porque básicamente se concentra en la apropiación de esa renta del petróleo, ¿sí?, y en la no inversión productiva, en la no diversificación de la economía en Venezuela. Entonces nos genera un proceso de dependencia con ese ingreso petrolero y además nos genera una dependencia con importaciones. Es decir, somos una economía de puertos. Entonces verán que hay una gran distorsión y una gran dificultad. Y eso, bueno, eso es lo que ha determinado la economía desde principios del siglo XX, ¿sí?, con la irrupción abrupta del petróleo, del descubrimiento de los principales yacimientos petrolíferos y, por supuesto, el inmediato posicionamiento de las transnacionales petroleras. Entre la Shell y la Standard Oil, entre los británicos y los norteamericanos, intentaron, pues, repartirse los yacimientos petrolíferos, garantizar los destinos, ¿sí?, y asignarnos el rol de exportadores de commodities y de compradores de materias primas elaboradas, ¿sí? Entonces ese es el rol que nos dieron en la División Internacional del Trabajo. Y sobre esa lógica de dependencia nos toca pensar qué hacer, ¿sí? ¿Qué hacer? ¿Qué hacemos? En Venezuela la economía petrolera está íntimamente ligada al mundo político. De hecho, 4 golpes de Estado ha habido en Venezuela como respuesta a intentos de nacionalización del petróleo. El primero de ellos, estamos hablando de 1908, a Cipriano Castro, intentó regular los yacimientos petrolíferos, golpe de Estado. Luego, en el año 45, a Isaías Medina Angarita, que ni siquiera eran presidentes que pudiesen autodenominarse socialistas o comunistas, nada que ver con eso. Era sencillamente una iniciativa nacionalista para intentar controlar los recursos naturales, fundamentalmente el petróleo, y en el año 45 a Isaías Medina Angarita le dieron un golpe de Estado también. Luego en el año 48 al presidente Rómulo Gallegos, que intentó también regular la actividad petrolera, golpe de Estado. Y luego en el año 2002, más recientemente, al presidente Chávez, golpe de Estado. Estamos hablando de 4 golpes de Estado en distintos momentos de la historia, al intentar tomar control soberano de nuestros recursos naturales, específicamente el petróleo. Entonces, para mucha gente en Venezuela, parece que el petróleo es una especie de maldición, ¿no? Pero para las transnacionales no lo es tanto, ¿sí? Es toda una oportunidad de negocio y creemos que el núcleo de las contradicciones en Venezuela gira en torno al tema petrolero. Entonces, este modelo de acumulación petrolera entró en crisis en la década de los 80, junto a una crisis del Estado también, de la hegemonía, pues. Es decir, las clases dominantes estaban empezando a dejar de ser clases dirigentes. El consenso democrático, entre comillas, venezolano, estaba resquebrajándose en la década de los 80. Y adicionalmente a esto había una crisis de acumulación también. Inició la crisis de la deuda venezolana, el PIB empezó a contraerse, ¿sí? Empezaron a aplicarse las primeras medidas neoliberales, hasta que a finales de la década de los 80, ya ese conjunto de contradicciones que se fueron acumulando a lo largo de la década de los 80 terminó explotando de una forma, un estallido social, que es lo que nosotros llamamos el Caracazo. Eso fue el 27 y 28 de febrero de 1989. ¿Qué ocurrió ese día? Bueno, que la gente ya respondió, salió a la calle como respuesta a la aplicación de un paquete neoliberal que aplicó efectivamente el gobierno de Carlos Andrés Pérez en el año 89. Estamos hablando de los primeros meses del año 89. Entonces, digamos que la aplicación de las medidas neoliberales fue los requisitos impuestos por el Fondo Monetario Internacional
en vista de que el gobierno acudió a él para pedir un préstamo, porque había una deuda importante en Venezuela. Entonces, el pueblo salió a la calle frente a una elevación de los precios del transporte público y hubo una gran protesta social, pero sin dirección política, lamentablemente, y toda esa energía social terminó siendo derrotada en las calles con una altísima represión que le cobró la vida a 3.000 personas. ¿Sí? Fue una represión brutal y por supuesto sembró el terror, pero no paralizó la lucha social en Venezuela. Simultáneamente también había un proceso de descontento en los cuarteles venezolanos. ¿Sí? Venezuela tiene la particularidad, y eso es raro comentarlo en Europa, incluso en algunos países del Cono Sur, que bueno, hay segmentos patriotas, nacionalistas, revolucionarios y hasta socialistas dentro de las Fuerzas Armadas. Entonces había un proceso de descontento también dentro de la Fuerza Armada a lo largo de toda la década de los 80, que finalmente se presentó y apareció en el año 92, el 4 de febrero del 92, en la forma de una rebelión militar. Esta vez salió una vanguardia político-militar sin una base popular cualificada para la toma del poder, pues. Entonces, esos dos momentos son muy importantes para poder conocer el origen y la génesis de nuestro movimiento, ¿no? Porque en el 89 fue un parteaguas. Fue un parteaguas donde el pueblo, aunque fue derrotado, sí entendió la posibilidad de transformación de la realidad. O sea, además fue curioso porque estamos hablando del 89, estamos hablando de momentos de la caída del muro de Berlín, estamos hablando del colapso del bloque socialista, estamos hablando incluso de la derrota de la revolución sandinista en Nicaragua, y contrariamente en Venezuela había un pueblo desafiando una élite dominante. Entonces, bueno, ya después de ello, Chávez, el comandante Chávez, asume la responsabilidad de la rebelión militar, y al asumirlo públicamente, le bastó un minuto de transmisión televisiva para explicar las razones y asumir la responsabilidad frente a la gente de lo ocurrido, e inmediatamente hubo una conexión y empezó a gestarse un movimiento social en Venezuela. Un movimiento social en Venezuela. El comandante Chávez, estando en la cárcel, inicia, por supuesto, un proceso de estudio, de investigación, pero también un proceso de redacción programática. Es decir, ya se estaba gestando un movimiento social que demandaba una ruta política, que demandaba transformaciones profundas. Y uno de los primeros documentos programáticos que escribió Chávez en la cárcel, que llamamos el Libro Azul. El Libro Azul es un documento importante. Allí establece una premisa que nos identifica y que nosotros la rescatamos casi que como un mantra, ¿sí? Una consigna importante para nosotros, que es el de la democracia participativa y protagónica, ¿sí? Y lo de protagónico nos gusta mucho porque nos diferencia de posiciones reformistas, ¿sí?, que solamente enunciaban el principio de la democracia participativa y ya. Que era una forma también de oxigenar la crisis del Estado que se estaba experimentando en la década de los 80 y que buscaba apenas drenar, como una especie de válvula, un poco las contradicciones y las tensiones sociales, ampliando un poco la participación de la gente, pero no mucho más. De hecho, en los años 80 hubo algo que se llamó la Comisión para la Reforma del Estado, que fue impulsada por la clase dominante venezolana, porque ya veía el nivel de contradicciones sociales que experimentábamos en Venezuela, y el lema era acercar el poder a la gente, solo acercarlo. Sí. Entonces, cuando nosotros hablamos de la democracia participativa y protagónica, no es solamente acercarlo, sino construir, sino tomar poder. ¿Sí? Nos da vocación de poder esa consigna. Y esa consigna nos permitió, una vez salido Chávez de prisión, iniciar un proceso de construcción desde las bases sociales de un movimiento nacional que en diciembre del 98 logró tomar el poder político en Venezuela, por la vía electoral, ¿sí? En esa campaña electoral también enarbolamos la bandera de la constituyente, porque veíamos que necesitamos un nuevo texto constitucional que nos rigiera como república. Y no más, Chávez asumió el poder y le colocaron la banda presidencial, juró sobre la vieja constitución, la constitución del año 61, le llamamos la moribunda. Chávez dijo, juro delante de esta moribunda que vamos a hacer los cambios y las transformaciones revolucionarias, e inmediatamente se convocó una gran discusión nacional,
un gran debate para construir nuestro texto constitucional, nuestra Constitución de la República Bolivariana de Venezuela, que fue un libro, y es un libro demasiado importante para nosotros porque es un libro que nos permitió politizarnos como pueblo. Es un libro con el que nos formamos políticamente. Es un libro además que nos sirvió para defender derechos. Es un libro que nos sirvió para vincularnos políticamente. Mira que esa constitución tiene un elemento particular, y es que por lo menos 70 artículos están relacionados con la participación democrática y protagónica. Imagínense ustedes, 70 artículos por lo menos hacen referencia a la necesidad de la incorporación del pueblo al ejercicio de la política. Y cuando nosotros hablamos de política no hablamos de partidismo, ¿no? Hablamos de política de preocupación por lo público, pues. Pero también hablamos de política en términos de concepción de poder, de vocación de poder. El pueblo venezolano es un pueblo que tiene vocación de poder, ¿sí? Y había que canalizar esa vocación de poder, no poder en sí mismo, sino un poder para transformar, ¿sí? Entonces, con ese texto, nosotros salimos a la calle a debatir, salimos a la calle a construir una nueva realidad, pero también teníamos que demandar derechos porque resulta que a lo largo de los 40 años que precedieron al triunfo de la Revolución Bolivariana, se acumularon una serie de contradicciones sociales importantísimas, pues. Estamos hablando de que cuando la revolución llegó al poder teníamos un 80% de pobreza, un 40% de pobreza extrema, 14% de personas viviendo en la calle, 30% de deserción escolar. O sea, vivimos un drama social, pues. Y sí, queríamos incorporar y abrir los espacios para la participación del pueblo en la política, pero necesitábamos que el pueblo fuese a hacer política con la barriga llena, como decimos nosotros, pues, bien alimentado, con casa, con posibilidades de movilidad, mientras sus hijos estaban en la escuela, en el colegio, etcétera, pues. Sí, había que garantizar ciertas condiciones materiales, y en ese proceso también descubrimos que la conquista de esas demandas sociales debían estar mediadas por la participación y por la organización social. Entonces descubrimos, por ejemplo, que si en un barrio de Caracas habían problemas de agua, pues había que organizarse para resolver el problema de agua y demandarlo al Estado. Que si habían problemas de electricidad, pues había que organizarse. Que si habían problemas de vivienda, pues había que organizarse. Y en ese proceso empezamos a ensayar 1000 formas de organización, ensayo y error. No sabíamos cuál era nuestra forma de organización popular, la ideal, la que nos representara, la que nos interpretara como pueblo, pero bueno, empezamos a ensayar, y en ese ensayo y error, pues, empezamos a descubrir tanto formas de participación social, formas de organización, como formas económicas también. Veníamos también de alimentarnos de experiencias históricas de organización y de lucha popular, ¿verdad? Y, por supuesto, todo este proceso no fue en tiempos de calma social y de equilibrio y de paz. Fue en tiempos de crispación social, fue en tiempos de agudización del conflicto de clases en Venezuela. Estamos hablando que en el año 2002 nos dieron un golpe de Estado, que en el año 2002 también, en diciembre, un paro petrolero. Es decir, que hubo escenarios de violencia. Estamos hablando de una situación turbulenta. Todo esto se generó en una situación turbulenta. Y en esa búsqueda encontramos, por un lado, nos fuimos por la vía de la economía social, y el Estado empezó a impulsar formas de organización y de participación de la economía social, fundamentalmente en la forma cooperativa. Se aprobó una ley especial de cooperativas en el año 2001, y esa ley, a partir de esa ley, del estímulo de lo que generó esa ley, pues pasamos de tener 1000 cooperativas a tener 265.000 cooperativas. Estamos hablando de 5 años, ¿sí? Entre el 2001 y el 2006, 2007, ¿sí? Es decir, un crecimiento, bueno, no sé cuál es el porcentaje del crecimiento, que saca la calculadora. Pero pasamos de tener 1000 cooperativas a tener 265.000 cooperativas, ¿no? Pero además, simultáneamente, empezamos a descubrir una forma de organización social con criterio territorial que llamamos consejo comunal, ¿sí? Y el consejo comunal es la forma base de organización, pues, sustentada en una asamblea general de ciudadanos y ciudadanas.
¿Cómo es eso del Consejo Comunal? Bueno, una comunidad que podemos ser nosotros acá, nos reunimos en una gran asamblea, delimitamos un territorio y empezamos a identificar los problemas que no son comunes, pues. Y empezamos a discutirlos en una asamblea. Y en esa asamblea, pues, construimos un plan para resolver esos problemas. Y a eso le llamamos un plan de desarrollo comunal. Pero no solamente eso, sino que además nombramos las personas voceras delegadas para operativizar esas decisiones que tomó la asamblea. Y eso es lo que es el Consejo Comunal. Y dentro del Consejo Comunal, la gente se organiza en comités de trabajo. Entonces, bueno, si hay problemas de agua, tendremos un comité de agua y nombraremos a un equipo de trabajo para ello. Si tenemos problemas de vivienda, pues nombraremos un comité de vivienda. Si tenemos problemas con las tierras, pues nombraremos un comité de tierra. Y así generamos ya un primer nivel, un primer estadio de organización y de autogobierno popular, que esa palabra nos gusta mucho. Autogobierno, sí. Es decir, desde ahí empezamos nosotros a ejercer soberanía sobre esos territorios. Burujave. Saludos a los compañeros de Hernani. Entonces, empezamos a ejercer soberanía, autogobiernos comunitarios. Y empezamos a aprender, a gobernarnos. Porque nunca nadie nos convidó a gobernar. Y era la oportunidad. Entonces nosotros decimos, bueno, este es nuestro sistema nuestra escuela de gobierno, son los consejos comunales. Esa era nuestra primaria. Ahí empezamos a aprender a gobernar. Y peleamos y aprobamos una ley, la ley orgánica de los consejos comunales. Pero también peleamos y logramos fondos. Claro, peleamos con relativa facilidad porque teníamos un campeón del boxeo dentro del Estado peleando también, ¿no? Que era Chávez, ¿no? Chávez decía, yo soy el jefe de un Estado que quiero destruir. Pequeña contradicción, ¿no? Soy el jefe de un Estado que quiere construir. Soy un subversivo en Miraflores, decía. Necesito desde adentro generar procesos de transferencia de poder. Ese era un principio, es un principio de la revolución bolivariana, la transferencia de poder. Por supuesto que si no la transfiere hay que pelearlo, ¿no? Es la danza que comenta la compañera que me gustó, entre el pragmatismo y el radicalismo, ¿no? Es la danza, pues, donde se puede, por las buenas, pues accedemos a los recursos y al poder por las buenas, y donde no, pues hay lucha, hay conflicto, hay tensión. Decía Chávez, hay tensión creativa, ¿sí? Una forma elegante de plantear esa contradicción, esa tensión entre el poder constituyente y el poder constituido. Bueno, lo cierto es que iniciamos ese proceso, pero ya hablando, fíjense que son como dos vertientes, ¿no? Está el tema de la economía cooperativa y la multiplicación de 1.000 a 265.000 cooperativas, y por otro lado en lo social y territorial, consejos comunales, ¿verdad? Pero empezamos a darnos cuenta de un problema con el tema cooperativista en Venezuela, y lo sometimos a autocrítica, y lo sometimos a revisión. Dijimos, a las cooperativas se las está más lento. 5 minutos, no. Bueno, voy a tener que negociar aquí un poco. 5 minutos. Resulta que 6. Bien. Voy a seguir tensionando aquí. Voy a hacer una consulta aquí con la asamblea para pedir 10. Bueno, resulta que sometimos a autocrítica el tema cooperativista. Dijimos, el capitalismo se está tragando al cooperativismo en Venezuela, están reproduciendo las lógicas, el cooperativismo estaba sirviendo para externalizar incluso la explotación, para evadir impuestos, para una serie de corruptelas incluso. En el peor de los casos entraron en la lógica de competencia normal, muchas de ellas fracasaron, quebraron, desaparecieron, se aislaban de la dinámica social y empezamos a decir, no, o sea, necesitamos construir un modo y una forma económica que nos permita vincular estos ejercicios de autogobierno con estos ejercicios económicos. No podemos disociar la economía de la política. Y es donde surge el tema de las empresas de propiedad social en Venezuela. Y además lo discutimos tomando en cuenta dos elementos históricos. O sea, teníamos, por un lado, claro, ya Chávez había dicho, aquí el camino es el socialismo. No podemos resolver las contradicciones dentro del capitalismo. O sea, tenemos que construir un modelo distinto. Y empezó un debate en Venezuela, por supuesto, y habían corrientes que planteaban, bueno, un camino más estatista,
habían corrientes que planteaban un camino más como la experiencia yugoslava, por ejemplo. Y bueno, ese debate se abrió en Venezuela. Y dijimos, bueno, ¿cuál es el camino? ¿El camino soviético? ¿Cuál es el camino? El camino yugoslavo. Chávez empezó a reflexionar y abrió debate y decimos, no, tenemos que buscar espacios intermedios también. Es cierto que necesitamos, que el Estado Nacional necesita construir, necesita tener control sobre las empresas estratégicas, pues. Pero es cierto que necesitamos abrir espacio para una economía donde el pueblo tiene que participar y formarse, pues, y tiene que ejercer procesos de autogobierno. Entonces creamos las empresas de propiedad social comunal, ¿sí? Y empezamos a construir nuestra economía. Pero también nos dimos cuenta que los consejos comunales eran insuficientes y creamos la comuna. Y la comuna es que la agregación de varios consejos comunales, ¿sí? Es decir, empezamos a crear nuevos espacios de agregación, porque nos dijimos y reflexionamos y planteamos y dijimos, no podemos quedarnos en lo local, tenemos que trascender a construir un poder nacional, un poder dual. También estamos construyendo un poder dual en Venezuela, ¿sí? Y ese poder dual tiene un horizonte trazado, es el Estado comunal. Y abiertamente lo planteamos en Venezuela, el Estado comunal es una propuesta para desmontar las lógicas del Estado burgués, ¿sí? Entonces allí hemos encontrado una vía, una ruta de trabajo que nos vincula la economía con el ejercicio de autogobierno. Entonces, en la comuna tenemos empresas y tenemos ese es nuestro sistema económico comunal que nos permite disponer de recursos para el ejercicio de autogobierno. Y ahí se mezcla lo político con lo económico. Y empezamos a desarrollar los medios de producción. Y empezamos a tratar de socializar el excedente. O mejor dicho, comunalizar el excedente. Que el excedente sirva para construir procesos de autogobierno. En eso estamos nosotros. Estamos tratando de construir este sistema nacional de comunas que nos confedere las distintas experiencias comunales. Nosotros de la Unión Comunera estamos ya agrupando alrededor de 80 comunas, ¿verdad? Sí, como 80 comunas ya. Tuvimos este mes que pasó una conferencia nacional donde estamos revisando porque queremos construir este sistema nacional de comunas y queremos construir un sistema nacional que nos permita construir una nueva institucionalidad incluso. Entonces, bueno, yo creo que ya, ¿verdad? Justo. Un minuto más. Un minuto, no, se los regalo. Bueno, gracias. Bé, no sé si vosaltres, però quan he dit que això podia ser inspirador, ho ha estat realment. Anava pensant, tot això és tan transformador, he anat prenent notes i totes aquestes coses que ho estan dient, els nostres ponents es connecten les unes amb les altres i s'expressen de maneres diferents en diferents llocs. Hem començat una mica tard, podem allargar una mica la taula? Tenim 5 minuts més per poder fer aquest torn de preguntes. Sí, tenim una miqueta de marge? D'acord. 6 minuts ens donen, Abans del debat, m'agradaria plantejar una pregunta perquè ells puguin contestar-la i ho farem. Però jo sóc com un membre del públic. Faré una pregunta, però seré com un membre més del públic, és a dir, després de la meva pregunta sentirem les altres preguntes que hi hagi. Per tant, les farem totes seguides i després les contestarem. El tema de les aliances plurals tenen a veure és què fem, quan fem les coses i què aconsegueixen aquests actes, aquestes accions que fem i quins són els reptes. Són noves idees, però el que és inspirador és que ho estem intentant fer ara. De moltes maneres són idees noves. Hi ha dues cites que parlen d'aquestes dues qüestions. La primera cita, de Marx, quan parla de la reabsorció del poder de l'Estat en comptes de que les forces controlin i facin les coses. Les masses populars poden fer la seva pròpia força en comptes d'una força organitzada a través de la supressió. M'han fet pensar en això, el que han dit aquests ponents i la manera en què penso en el poder social i l'economia social. La segona cita és la recuperació del control popular, que parla de l'avançament, un avenç cap al socialisme, i podem veure aquest equilibri entre la societat
i el poder. No hi ha d'haver un monopoli de la vida social, sinó per part de les administracions, sinó que s'arreli a les forces populars. Segurament podeu sentir l'expressió d'aquestes paraules i relacionar-les amb el que s'ha parlat. Per mi és una oportunitat de prendre notes i d'aprendre molt. Bé, doncs, si tenim 2 o 3 preguntes, les podem fer ara i després podem sentir les respostes. Sí, moltes gràcies per aquestes presentacions tan inspiradores. Vinia del Teenage in Transition Institute. La meva pregunta té a veure amb l'experiència de Venezuela. Quan parles que l'Estat controla empreses estratègiques, jo em pregunto si veus la necessitat d'un control democràtic i la participació popular en aquest nivell, com democratitzar la transició energètica, perquè hi ha una dimensió de la societat tan gran al sud global, als països pobres, on es necessita o cal lidiar amb la crisi de l'extracció. Per tant, aquestes empreses, el control d'aquestes empreses, com es pot democratitzar? I l'altra pregunta té a veure... Jo soc d'Holanda. A Holanda, des de la Segona Guerra Mundial, tenim un govern feixista al poder i ens adonem que molts funcionaris s'atreveixen a intentar contrarrestar aquestes forces feixistes. El feixisme i el seu aspecte al Mississippi té un aspecte molt dolent. Tu, quina visió tens, Cali? Des de fora, prendre aquest poder, perquè ells des de dins puguin escoltar, m'agradaria saber com ho veus o com ho entens. Hola, buenos días. Muchas gracias por las presentaciones. Mi pregunta va sobre ¿se escucha bien? ¿Sí? Sobre cómo construirlo en común desde las experiencias que ustedes conocen. Y a lo que voy es, porque como siempre, se suele hablar sobre los recursos comunes que hay que administrar, que hay que regular colectivamente, etcétera, pero yo pienso en la experiencia colombiana, sobre todo en el levantamiento del 2021, que es el que va a dar la posibilidad para la elección presidencial. En la experiencia del 2021 en Colombia, en el levantamiento popular, ese levantamiento popular se dio justamente con personas que no generan ningún excedente económico, sino que son un excedente en sí mismo para el sistema actual. Quiero decir, las barriadas donde no hay derechos a salud, educación, vivienda medianamente digna, gente que en sí mismo ya no genera un excedente de capital, sino que han convertido en un excedente en sí mismo, lo en común a proteger no era un bien ni material ni inmaterial, sino una perspectiva de futuro. Es decir, mediante el levantamiento popular se dio la posibilidad de que se sintieran sujetos mismos con vida, con capacidad de intervenir en la vida política del país. Gente que no aparecía en los medios de comunicación, gente que solamente aparecían mediante las noticias amarillistas de las grandes tragedias, etcétera, etcétera. Entonces mi pregunta va un poco por las experiencias que ustedes conocen, ¿cómo se puede construirlo en común, no solamente pensando en cómo administrar, regular unos recursos colectivamente, sino pensando en una capacidad de producir unos sujetos que se piensen colectivamente con perspectiva de futuro, cuando justamente estamos en un momento actual donde las ultraderechas lo que menos quieren pensar es sobre lo en común, sobre la imposibilidad de que gente que venga de afuera, estos países del norte global, por ejemplo, tengan algo en común para compartir, para defender o para crear una posibilidad de vida digna para muchas personas. Hola, buenas. Sobre la hipótesis, de nuevo, de ayer. Quería preguntar al compañero de Jackson,
Yo llevo estudiando varios años el tema de la organización en las plataformas municipalistas españolas, y una de las conclusiones que extraigo de todo ello es que a medida que esos procesos se escalan, es decir, se alejan del territorio, van perdiendo su capacidad de control y procesos democráticos, ¿no? que estén basados en la democracia directa, y cada vez más se basan en lógicas partidistas, de organizaciones políticas que responden a otros intereses que no están ligados al territorio directamente. Entonces, es un reto y una encrucijada porque, como bien has dicho, ¿no? Pues al final la hipótesis municipalista se planteaba que de lo local se pueden recuperar una serie de soberanías perdidas, ¿no? Históricamente por los procesos neoliberales, estadocéntricos, etcétera, pero sabemos, ¿no? que para ello necesitamos también ocupar espacios de poder que son ajenos a lo local, ¿no? Y a nivel de gobierno regional, etcétera, porque bueno, España es un país que a nivel de descentralización municipal está muy reducida, ¿no? sus competencias. Entonces, mi pregunta era eso, ¿no? ¿Qué estrategias organizativas habéis llevado a cabo para que en el momento en que se supera esa escala local a la regional, seguir manteniendo ese control democrático de los procesos y de la organización? Sí, Du, 4 preguntes molt fàcils de contestar, oi que sí? Bé. Qui vol començar? Potser el Cali? Sí, d'acord. On començar? El context és molt important. Com treballem amb aquests governs reaccionaris? Com treballar-hi? Bona pregunta. On treballen la majoria de població negra és a l'Ajuntament, a nivell municipal. Per tant, el context és més local que estatal. Però és important entendre que Mississippi té un context federal més gran per poder entendre aquestes dinàmiques de les quals us parlo. El que està arribant a la seva fi als Estats Units és el que molta gent anomena la segona reconstrucció, que bàsicament té a veure amb el que va passar des dels 950 fins al 1990, on el govern federal va prendre un paper actiu a l'hora d'intervenir a nivell de govern estatal per protegir les poblacions negres, específicament, amb una sèrie de lleis i polítiques que prohibien que el govern estatal dominar els ajuntaments, les administracions municipals. Per exemple, en l'àmbit de l'habitatge es van crear una sèrie de polítiques perquè els ajuntaments poguessin accedir a uns fons federals per redirigir aquells fons i que no els donessin als grups afrodescendents. Aquestes forces reaccionàries estan tornant a recuperar una altra dinàmica, però encara són hereus d'aquestes accions. Municipalment, la gent es veu com que estan treballant per un govern feixista, que estan treballant contra aquest govern feixista, uns ajuntaments feixistes per aquest marc constitucional, d'aquest grau de control. En els últims 50 anys, com a mínim, hi ha hagut un nivell de proteccionisme del govern federal, en aquest sentit, per perjudicar aquestes poblacions negres. I, per tant, aquest partit demòcrata han fet algunes coses. El que estan fent, una cosa correcta de la campanya de Kamala Harris, una cosa que penso que és intel·ligent, que diu que no tornarem enrere, i es refereix a les dones i als negres, a les poblacions negres i a les dones. Estan intentant adreçar-se
a aquestes dues comunitats, que són les bases de la coalició democràtica, intentant consolidar aquesta... O sigui, no tornarem enrere pel que fa als drets reproductius, etc. Ens ressona fins a un cert grau, però no ens parla de la qualitat de les feines o qualitat de vida o estil de vida que estan experimentant els funcionaris municipals de Mississippi i de Jackson. Per tant, són respostes que no solucionen els problemes de la gent, però que sí, almenys, parlen en un marc emocional que els arriba. I pel que fa a l'escalat, jo ho plantejaria d'una manera diferent. Des del meu punt de vista, el nostre model no el plantegem com un model que s'ha d'escalar, sinó un model federatiu. Pensem, som més partidaris d'un model federatiu. Quan parlo de Cooperation Jackson, molta gent diu que volen copiar la nostra experiència, però jo els dic que no, heu de conèixer el vostre context per fer-ho. S'han de començar a fer en primer lloc s'han de fer les preguntes correctes, que no seran les mateixes a Jackson o a Baltimore, es poden tenir similituds o paral·lelismes, però no són les mateixes preguntes. I heu de fer el mateix en el vostre context. Fer les preguntes que tinguin a veure amb el sector o amb la zona on estigueu. Per tant, no hi ha un cafè per a tots que automàticament s'apliqui a tots els ajuntaments. No. S'ha de descobrir, s'ha d'esbrinar com funcionen les dinàmiques de poder en cada lloc i trobar com intervenir allà i posar fre a aquests abusos de poder i veure com crear una economia, diguéssim, bona. Nosaltres principalment creiem en la federació en la zona del delta del Mississippi. Bàsicament es tracta d'anar a aquest poble, a aquest altre poble, un a un, i els animem a la gent a aprendre les tècniques que també hem après a Veneçuela. Tenim estudiants molt revolucionaris i els deixem molt clar que nosaltres no podem fer la feina per ells. Ells han de participar, han de donar el seu suport, han de fer la feina també. Nosaltres podem compartir la nostra experiència i quan s'arriba a un nivell d'organització que està federada, prenem decisions col·lectives sobre les coses que hem de fer a nivell regional conjuntament. Per tant, nosaltres no prendrem una decisió pels altres. És una orientació diferent que l'escalat. Per això et dic que no hi crec en escalar aquest model. No es pot escalar un model automàticament, perquè si no reproduirem les estructures de poder antidemocràtiques que estem combatent. Bé, pel que fa a la primera pregunta, per mi la reabsorció de l'Estat ha d'incloure la reabsorció del poder econòmic i no només el poder estatal. Per tant, penso que l'economia social ho permetria, perquè és una economia de base i permet compartir el poder i la riquesa dins de les empreses. I la societat civil no ha de demanar permís al govern. Les persones han de ser proactives, prendre acció sense demanar permís, la qual cosa requereix recursos, però la societat civil ha d'establir converses actives amb l'Estat per demanar, per sol·licitar aquests recursos ràpidament. I pel que fa a la segona pregunta, el micròfon està fent coses rares. Estic d'acord en que la iniciativa s'ha de donar a la societat, però no sé si en l'experiència de Quebec els partits d'esquerres han estat mai al govern. Per tant, en la meva experiència no sé si creure'm que podria ser possible que arribés a existir un govern de base. La societat civil, per tant, sempre ha d'estar vigilant. No pot relaxar-se dient o pensant aquest és el nostre partit que està al govern i, per tant, tot anirà bé. Ara comença el Juan, per tant,
un ejemplo, porque muchas de esas contradicciones y de esas polémicas y esos debates se vienen resolviendo en la práctica en Venezuela, ¿no? Tenemos un compañero de nuestro movimiento que es ministro. ¿Cómo hacemos? ¿Entiendes? Un comunero, poder constituyente, pero está asumiendo labores de Estado. Es una contradicción complicada, pues difícil de enfrentar, pues. Pero bueno, nosotros planteamos la idea de, bueno, el principio de la transferencia de poder, y por supuesto nuestra motivación no es alimentar y fortalecer el aparato estatal, sino aprovecharlo como instrumento para construir el poder popular, ¿sí? Esa es la lógica, pues. Para ello necesitamos una gran capacidad de movilización y además generar, digamos, tomar medidas para que el aparato estatal no nos devore. Ya en otros momentos de nuestro proyecto, de nuestro proceso político, ya hemos tenido experiencia de cómo el poder estatal, en ese baile, en esa danza del pragmatismo y el radicalismo, nosotros le llamamos pelear salteado, que es una especie de guerra de guerrillas políticas, ¿no? Que es como mantener allí, digamos, lograr autonomía de clase, ¿sí? Porque estamos buscando y construyendo grados de autonomía. Nosotros desde la Unión Comunera definimos por lo menos la necesidad de construir autonomía económica, autonomía política y autonomía programática. Son 3 grados de autonomía que estamos peleando, pues. Y es difícil muchas veces porque el centro gravitacional de la política está en el Estado, que tiene recursos y que tiene mayor posibilidad y termina arrastrándonos muchas veces. Entonces hay una disputa de agenda. Entonces yo creo que eso tiene que ver mucho con el nivel de madurez, con la correlación de fuerza, con el trabajo de base que se haga y con la claridad estratégica del proyecto, pues. Nosotros siempre nos reafirmamos en lo construido en tiempos de Chávez, que nos dejó, digamos, una base teórica que seguimos alimentando, que es la idea del Estado comunal, que bueno, también es una idea conflictiva, que nos genera debate y que nuestro movimiento está dividido en torno a esa idea del Estado comunal, porque hay gente que dice, bueno, el Estado comunal es una contradicción en los términos, pues es un oxímoron. Es decir, deberíamos llamarlo la comuna, como se llamó a la Comuna de París, pues. Pero bueno, eso es un debate porque también decimos, bueno, pero es que necesitamos también una institucionalidad, pues. ¿Y cómo le llamamos a esa institucionalidad? Bueno, entonces a lo mejor el debate a veces se torna un poco semántico, pues. Pero bueno, estamos en ese debate. Muchas de esas contradicciones las resolvemos en la práctica. Pero nos toca a veces aprovechar el momento para avanzar y a veces nos toca replegarnos también y hacer concesiones. Y esa es la danza. No sé si aprovechamos a responder las preguntas que hicieron. Ya, listo. Ja està. Solo 5 minuts. Tenim 5 minuts més, no? S'ha acabat el temps? D'acord. Thank Doncs you moltes gràcies everyone a tothom for your per contributions, les and vostres hopefully we can keep contribucions. going Espero with que coffee podem and everything. continuar ara a la pausa cafè, etc. Gràcies.